Bueno, estem aquí en el grup Caliu i bueno, tots els socis i monitors han col·laborat per fer les roses de Sant Jordi. Hem fet en hueveres, les hem pintades, hem fet un fotiment, me'n sembla que n'hi ha unes 200, a veure si tenim... I bueno, ha sigut molt divertit, no?, perquè tothom ha col·laborat. Després també hem fet unes llibretes amb un enquadernat japonès molt xules i la gent se l'ha passat superdivertit, o sigui que, bueno, ara estem aquí disfrutant del dia, a veure si passa molta gent per aquí, i si no, iremos a la caza! De quin color regala la rosa, vermella o d'un altre color? Mira, aquest contestarà ell, de quin color? Vermella. Vermella. Normalment vermella. A mi m'agrada que me les regalin vermelles. Mira, soc un aquí vermella i soc un groga. Vermella. Dels que compres la rosa a primera hora o última hora? A primera hora. Acostumo a anar una mica a última hora, jo. Sí. A última hora. Més bé cap al migdia. A última hora, si no l'haig de carregar durant tot el dia. Quin tipus de llibre us agrada més? Els històrics. Soc una mica exigent amb els llibres. Sí, m'agrada que diguin les coses, però d'una manera que et facin pensar. En general, aquest és el tipus de llibre. I que es digui les coses d'una manera bonica. Molts, les novel·les i els contes, les narracions curtes. Llegeixo bastant, m'agrada molt llegir, fa molta companyia. Depèn, històrico, novel·la, depèn. Les novel·les, policíaques i així. Quin llibre heu comprat? M'han donat un del Ken Follett, que és una trilogia de... Bueno, no me'n recordo com es diu, L'umbral de l'eternitat, crec que aquest. He comprat un llibre que m'ha recomanat aquest matí. He anat una estoneta molt curta entre una feina i l'altra, passejar amb una amiga meva, i he comprat un llibre que li havia recomanat la seva germana, que no me'n recordo molt bé com es diu, però que va sobre la relació d'una parella o una cosa així. I és un autor que no coneixia, llavors he dit, doncs em faré cas d'aquesta recomanació. Ai, com se'n diu? De la Busquets, de la Milena Busquets. També això passarà, això també passarà, se'n diu. Avui, algú com tu. Encara cap, ara vaig a mirar. Prefereixes el llibre en paper o en format electrònic? Electrònic. En paper. Sí. En paper, sempre en paper. Jo crec que paper tangible és molt millor. De paper, l'olor del paper no la canvi per res. Què en penses que les dones li regalin un llibre i els homes una rosa? M'agrada, és una tradició i m'agrada molt. Una cosa nostra. Està molt bé. No, m'agrada que les dones regalin llibres i que els homes també regalin llibres a les dones. O sigui, evidentment ho canviaria. Sí, perquè trobo que aquesta forma és molt... molt tradicional, però fins i tot les dones també poden regalar roses als homes, per què no? Sí. Per moltes gràcies. De res. A mi em sembla ben bonic, eh? El llibre es pot compartir i la rosa és una prova d'afecte i també a casa la pots compartir, no passa res. A mi m'agrada així. Bé, com que sempre ha sigut així... Home, que nosaltres ens gastem més diners i als homes els surt més econòmic, però que és un detall. Això és tot? Grup Caliu, Barcelona, Diari de Sant Jordi.